voldria ser lliure, lliure com un home. Com un home penes nat al davant només té la natura, que camina dins d'un bosc ben content d'emprendre una aventura. Sempre lliure i ben vital, fa l'amor com si fos un animal. Inconscient com un home conclegut en la pròpia llibertat. La llibertat no és viure sobre un arbre, ni tampoc realitzar una il·lusió. La llibertat no és un espai lliure. Llibertat és participació. Voldria ser lliure, lliure com un home. Com un home el que li cal ser el senyor de la seva voluntat i que troba aquest espai solament en la seva veritat. Que té el dret de votar i que es passa la vida delegant i que tot en semanar ha trobat la seva nova llibertat. La llibertat no és viure sobre un arbre, ni tampoc és tenir una opinió. La llibertat no és un espai lliure. Llibertat és participació. La llibertat no és viure sobre un arbre, ni tampoc realitzar una il·lusió. La llibertat no és un espai lliure. Llibertat és participació. L'home més evolutiu que se creix amb la pròpia intel·ligència i que guanya la natura amb la força progressista de la ciència. Dominar per l'entusiasme de ser un dia el gran senyor del cosmos, convençut que la força de pensar és la sola llibertat. La llibertat no és viure sobre un arbre, ni tampoc un gest o una invenció. La llibertat no és un espai lliure. Llibertat és participació. La llibertat no és viure sobre un arbre, ni tampoc qui ets tu? Doncs, no ho sé. Qui ets? Sóc un... no ho sé. La ironia és una arma de la burgesia. Digues, qui ets? Sóc un... que escriu. Bé, vaja. Ets un poeta. Ves, digues-ho com vulguis. Un poeta revolucionari. Sí. Revolucionari. I de què parles? Doncs parlo de l'home, de les relacions entre els homes, de l'amor. Parlo d'un arbre. Ah, dels arbres. Ara t'he enxampat, mestre. No ho saps que parlar d'arbres en temps de revolució és com trair la revolució? I on és la revolució? On la veus, tu? No et facis el graciós. Parlava del compromís. Del compromís ideològic. Això ja m'ho tinc molt sentit, noi? Sí, tu tens molt sentit, però no t'ho has après. No és que no m'ho hagi après. És que a mi, els cervells dogmàtics no em fan el pes. Els cervells que només tenen una idea fixa... No, amic meu, a mi m'interessa l'esperit, l'estoma. Ah, l'estoma. Ara t'he ben enxampat. Carai,
Tu em vols enxampar de totes passades. Per força, tu ets dels que encara fan discursets sobre els sentiments, sobre el dolor individual. Però no t'has plantejat mai de servir alguna cosa? Noi, no ho sé. Digueu-ho vosaltres. Vosaltres, el públic, que serveixo per alguna cosa, jo? No. No diuen res. No serveixes per a res, ja t'ho dic jo. Ets un poeta burgès. Estàs tancat amb tu mateix. Ni tan sols ets capaç d'agafar una idea, modificar-la, canviar-la. Una idea, modificar-la, canviar-la, elaborar-la. No costa pas tant, això. És més difícil canviar-se de debò. Un mateix, canviar-se de dins. Una idea, un concepte, una idea, mentre sigui una idea, és només una abstracció. Si em pogués menjar una idea, hauria fet la meva revolució. A Virgínia, el senyor Brown era l'home més antiracista. La filla s'enamorà d'un home de color i ell digué, vaja, però no estava de bon humor. A una conferència de dones feministes es parlava de prendre consciència i d'alliberació, tot de coses justes, però per una altra generació. Una idea, un concepte, una idea, mentre resta una idea, és només una abstracció. Si em pogués menjar una idea, hauria fet la meva revolució. En un llibre de psicologia he après a educar el meu fill. Si puja lliure el noi estarà més content. Jo l'he deixat fer i ja en tinc prou amb un escarment. Un amic meu volia educar la família amb idees noves. Li digui a la dona, si vols em pots fer el salt. Ella ho va fer, del disgust ha caigut malalt. Una idea, un concepte, una idea, mentre resta una idea, és només una abstracció. Si em pogués menjar una idea, hauria fet la meva revolució. Tenia tantes idees, era un home d'avantguarda, es vestia de nova cultura, canviava cada moment, però quan estava nu, era un home del 1800. He volgut anar a una manifestació. Els companys, la lluita de classe és un món més vell, que ja porto al cap, però encara no dins la pell. Una idea, un concepte, una idea, mentre resta una idea, és només una abstracció. Si em pogués menjar una idea, hauria fet la meva revolució, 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 la meva revolució. La cadira. Una cadira és una cadira. Visió global de l'objecte. Generalment és de fusta. I si la cadira la té un pobre, de fusta corcada. Bé, de vegades també n'hi ha de vímet, de caoba i d'un magnífic estil artístic, de superluxe. Ep, això en un cas límit, no pas global. La cadira serveix per asseure-hi. I si la cadira és de superluxe, adolceix la pressió dels culs grossos i pesats, els instal·lats. Fenomenologia de l'objecte. Vejam. Però qui s'hi asseu? Aquí el discurs esdevé més difícil. Cal un anàlisi més profund, que ens dona, com a resultat, una veritat com un temple, una veritat desconcertant. S'hi asseu el qui té la cadira. I qui no en té? I qui no en té, doncs es fa fuma i es passa la vida dret. D'això deduïm que la cadira opera en la humanitat una petita divisió de classes.
Però no pot passar de vegades que el qui té la cadira sigui bo i la hi deixi una estona el qui està dret? Ah, no. El qui té la cadira s'hi enganxa com una llèmena, s'hi queda ben assegut i no hi ha qui el faci fora, i s'hi pot passar un grapat d'anys. Però aleshores, què vol dir allò de «segui, si us plau»? «Segui, si us plau» només és una forma de dir senyorívola, educada, democràtica, que fa notar la diferència, però amb gentilesa. Més valdria que es deixés estar d'hipocresies i digués «estiguis dret, si us plau», igualment gentil, però més sincer. O com diuen a Mallorca, «prengui per ses cul», frase ben autèntica, perquè al capdavall això és el que fem tots, els que estem drets i esperant. Vostès coneixen el bar d'en Bocaccio? Ah, sí, allà ben asseguts, fem cada nit una bella comèdia. Tots ens creiem protagonistes d'una pel·lícula que mai començarà. Això sí, llarg got de whisky a la mà i... Al bar d'en Bocaccio, butxaca de dretes, idees d'esquerra. Observem les dones, observem la gent que hi passa de pressa, amb cara avorrida, camisa ben fina, folar ben bufó. Parlem i parlem del proletariat, de revolució. Al bar d'en Bocaccio, un got de bon whisky, accent català, que ara es porta molt. Al bar d'en Bocaccio, damunt de la taula, revistes ben progres, pantalons tejanos, la barba ben bruta, d'un xic de gelat. Oh, oh. Parlem i parlem de revolució, del proletariat. Important, eh? Mira, mona, el que importa de debò és que l'obrer prengui consciència. Fixa't, per exemple, en lo alienats que estan. Pobrets. I és que no llegeixen, noia. No llegeixen. I nosaltres hem de pensar per ells? T'ho dic, noia, que no. Són ells. Ells els que han de construir la seva consciència de classe. Ells. Nosaltres, com t'ho diria jo? Nosaltres. Al bar d'en Bocaccio, llarg got de bon whisky, accent català, que ara es porta molt. Al bar d'en Bocaccio, damunt de la taula, revistes ben progres, pantalons tejanos, la barba ben bruta, d'un xic de gelat. Ah, ah. Parlem i parlem de revolució, del proletariat. Quin dia més lleig, m'he tancat a pensar. Tinc la vida fumuda, no, no la puc arreglar. No hi trobo cap sortida, però potser que em renti el cap. Sí, un rentat de cap. Oh, quin dia més bèstia, que no es mou ni una fulla.
tinc el cap embotit. No em ve de gust fer res. No hi trobo cap sortida. M'he de rentar el cap per força. Amb xampú, sí. Sí, un bon xampú és precís. Raixa l'aigua, ruixa l'aigua, tèbia, freda, tèbia. Justa. Xampú vermell i groc, quina marca em va millor? Aquesta. Escuma, tendra, dolça, blanca, lleu, lleu, sembla nata. Sembla neu. L'escuma és una cosa bona, com la mama que t'acaricia el caparró quan estàs trist i cansat. Una mama enorme, una mama tota blanca. Blanca. Escampo, escampo, escampo. Segona part o segona frega. De segur que és el millor aquell groc sense, sense càmfor. Els millors són els més cars perquè són anti, anti caspa. Escuma, tendra, dolça, blanca, lleu, lleu, sembla nata, sembla neu. L'escuma és una cosa pura, com la llet purifica el dins. L'escuma és una cosa sagrada, és com una cascada de llet que té de ser molt pura, perquè si no, fora mala llet i ja n'hi ha massa. L'escuma és una cosa sagrada, com una vaca índia. M'aixugo, m'aixugo, m'aixugo. I ara, de cap al secador. Nixon! Quina carrera que portaves, mestre? 200 milions d'americans i tu l'amo de tots. Bon dia, noi! No, jo res, jo un català i prou. A més, sóc més jove, jo. Vull dir que tinc menys problemes. Ja et planyo. Al capdavall, en la teva intimitat, deu ser una persona normal i corrent, oi? No te'n revís. Vull dir que tu, a l'hora d'anar a dormir, deus fer com les persones normals i corrents. No sé, et rentes les dents, et poses el pijama, t'abrigues amb una bona manta i allà, ben calentet, abans de dormir-te, deus pensar coses, no sé, com ara jo, coses que no demanen esforç, ni ser massa intel·ligent. Penses en la pau del món. Quina dormida, noi. Després, no sé, també et veig en una atmosfera una mica familiar. Entaulat, a la Casa Blanca, amb la dona. Ai, la Patti, tan senyora, tan simpàtica. Deu cuinar molt bé. De segur que et fa pastissos. Bon profit et deuen fer, noi. No, a mi no m'agraden. A tu sí, ja m'ho penso. Ets golafre, eh? Quin tip de pastissos ben dolços mentre vas pensant que si l'Itàlia, que si l'Espanya, l'Alemanya, el Japó... Nyam! Quin dinar, noi, quin dinar! I després, d'havent dinat, de segur que tu també deus anar
Bé, excusant-te amb la dona, deus anar... O no? Per què aquesta gent tan important hi van o no hi van després d'haver dinat? Bé, segur que sí. També tenen les seves necessitats. Pobret. És un lloc molt bo per a pensar. I tu, que ets un minyó molt despert, aprofites el moment i vas pensant, què sé jo, coses. Penses en la guerra, els avions, el napalm, dones, criatures, 40.000 joves americans, el Vietnam, les trampes que t'han tocat fer. Quina cagada, noi. Ep, noi, què fas? A què ve aquesta cara, eh? Au, vinga, no facis un drama. Ja ho veuràs. Quan estaràs bo, te'n riuràs. Però què fas? Però què fas? Au, no ploris. Ets pitjor que la canalla. Bé, vaja, noi. Ja ets massa gran. En riu-te'n de l'infermera. Ella què sap? Ets ben cabut. No et dic que et curaràs. Treu-t'ho del cap, amic. Sé que et posaràs bo. Veuràs. Veuràs. Veuràs que bé passejarem plegats i trobarem el bosc ple de nit, melons. I a més, anirem amb la barca allà on el mar és fons i tot ple de taurons. Després, cansats i morts, anirem a sopar a ca la tia Mundeta, que ens farà un bon conill i ens donarà aquell vi que només ella té. Veuràs, veuràs, acabarem torrats i cantarem a cor les nostres cançonetes. I a més, correrem pels carrers, despertarem tothom vessant de l'alegria. Però què fas? Però què fas? Que encara plores, eh? El noi que no és tan greu. No siguis així. Fes-me cas. No tens res. M'ho ha dit el metge. Que et mors. Quines coses de dir. Veuràs com demà al matí et trobaràs molt millor. Veuràs. Veuràs. Veuràs, et portaré a ballar, et sentiràs en forma com abans, com abans. Veuràs, les dones a casona i tu i jo sols a buscar una aventura. Com quan érem petits, tu seràs el millor i em faràs patir. Em robaràs la dona i em diràs rient que l'estimaràs. Veuràs, veuràs, acabarem torrats i cantarem plegats les nostres cançonetes. De nit, correrem pels carrers, despertarem tothom passant de l'alegria. Veuràs. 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 Molt bonic, home. Molt bonic. I què penses fer després d'aquesta bertolava? Què dius ara? Sí, perquè és de brètols especular amb els sentiments d'aquesta manera. Jo no especulo. A més, vosaltres us fan massa por els sentiments. Si no us donen una mica de guerrilla, ja no us divertiu. Què vols que et digui jo? Això són casos humans com n'hi ha tants. Ja et fumaran, casos humans. És sentimentalisme del més barat. I reaccionari. És digne d'una beata. Vet aquí. Sentimentalisme que no contribueix a construir res. Tu ets un...
un carca, això, un catòlic tronat. Te n'hauries d'anar a... Prou! A pregar, home, a pregar. El nostre treball, els nostres efectes, la nostra vida, la nostra condició. En resum, tot, tot depèn d'ells. Ells que, generosament, s'han ocupat de nosaltres des que érem petits. Quan era petitó, jo no estava mai bo. Era un nen escanyolí, estava ple d'al·lucinacions. Sopava amb la família, tots feien masses compliments, formals i encarcarats, resaven per agrair els aliments. Me'ls mirava i ells es transformaven. Llurs gestos, tan preparats, eren actors, actors consumats, que deien la seva gracieta i s'escoltaven l'efecte. I jo era allí, com un comparsa. Vivia la comèdia, més ben dit, la farsa. I no sé per què, durant aquesta al·lucinació, sempre se m'acudia una estranyíssima cançó. Els burgesos són tots uns petons, com més grassos més idiotes són, com més idiotes tenen més milions, els burgesos són tots uns. Quan era petitó, jo no estava mai bo. Era un nen escanyolí, estava ple d'al·lucinacions. Quan anava al col·legi, recordo aquell vell professor. Una persona extraordinària, que parlava tota hora en llatinòrum. També ell es transformava, la boca li quedava tiesa, l'esguard es refredava, perdia el color i tot tibat, ferm, immòbil, de pedra. Sí? Tot ell de pedra. I jo ja m'imaginava el seu gust al museu, amb un cartell, professor mal pagat, tota una vida dedicada a l'ensenyament. I no sé per què, durant aquestes al·lucinacions, sempre se m'acudia una estranyíssima cançó. Els burgesos són tots uns petons, com més grassos més idiotes són, com més idiotes tenen més milions, els burgesos són tots uns. I ara que sóc gran, don gràcies al Senyor, m'han passat les cabòries sense que calgués doctor. Ja no estic gens malalt, ni entenc com és que em trobo bé. Fins i tot m'he engreixat. No he tornat a tenir al·lucinacions. El meu fill em té una mica amoïnat. Està tan prim. I a més, té unes al·lucinacions molt estranyes. De tant en tant, se'm queda mirant. I canta. Canta una cançó estrafalària que no havia sentit mai. Una cançó que fa... Els burgesos són tots uns pecons. I ara, com més grassos, més idiotes són. Com més idiotes tenen més milions, els burgesos. I ara, gent jove,
pa tou. Cançó discutible. Bé, almenys t'ha salvat al final. Fet i fet, sempre estem d'acord. És la part que menys m'agrada de l'espectacle. A mi m'agradaria més parlar dels obrers. Els obrers porten dintre una ràbia que els ben pensants, amb paraules i prometences, frenen i aguanten. Feu molta demagògia amb els obrers. Aquests homes dels quals parles, només els coneixes des de fora, tu. Tu hi has estat mai, en una fàbrica? No, realment no. Què vols que hi faci jo en una fàbrica? És un altre el problema. Per a tu és una forma de realitzar-te, la més justa segurament. En canvi, per a mi, és clar. Tu et quedes a casona, amb els teus sentiments, amb el teu dolor, el teu individualisme. Però de quin dolor parles? Jo no he dit pas que em fes mal un peu. Jo naturalment parteixo dels fets personals per tal d'arribar al general. Per arribar a la política tot partint de mi mateix. Altrament, fora massa abstracte. Però tu, digues. Digues, per què fas la revolució? Com que per què? Doncs perquè hi ha un munt d'injustícies arreu del món. Perquè hi ha gent que viu malament, que es moren de fam. Perquè els obrers no haurien de ser explotats, no haurien de ser tractats com esclaus. No han de patir més. Molt ben dit, Jesús. I sempre, Jesús. Què hi té a veure, Jesús, amb tot això? Què t'hi sembles, noi? Jo vull acabar amb aquestes estructures. Vull alliberar el treball. Perquè també sóc un revolucionari, jo. No, tu ets el mateix que vull de sempre. Un que per curar-se les frustracions es fa el revolucionari. Hipòcrita! Més que hipòcrita! No, tu ets l'hipòcrita! No, jo sóc el revolucionari de debò! No, ho sento! El revolucionari sóc jo! Que no, que sóc jo, el revolucionari! No, jo! No, la policia! La policia! La policia! No, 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 no pateixin. No ve aquí la policia. No és en aquests casos que ve. Això és un efecte registrat. I prou. Són en uns altres casos que la policia arriba. No en aquests. La nostra llibertat de paraula és la mesura de la seva potència. No, vull dir que ens deixen el nostre espai lliure. És el que se'n diu llibertat. Però en aquest espai tu no hi tens cap participació. O millor, cap possibilitat de canviar, modificar res. Concretant, en poques paraules. Pensa. Parla el que vulguis. Però no t'atreveixis mai a fastiguejar a l'un o l'altre. La llibertat no és viure sobre un altre, ni tampoc realitzar una il·lusió. La llibertat no és un espai lliure. Llibertat és participació.